I amb la construcció d'aquest nou mòdul, el que es preveu i el que es vol és que al voltant d'aquest nou mòdul, d'acord amb les línies que s'han anat preparant des de la Secretaria de l'Esport, hi pugui anar creixent un parc empresarial i empreses vinculades al sector de l'esport que representen ja avui més del 4% del producte interior brut de la nostra economia i també centres tecnològics i centres de recerca, tot vinculat al món de l'esport. Existente, el nuevo módulo deportivo, el bosque y la conexión. Para entender el edificio, desde esta zona hasta aquí, deportistas. Aviam, suposar que a Sant Cugat tindrem un centre d'alt rendiment que no serà ja referència a nivell català o a nivell espanyol, sinó que serà referència a nivell mundial. No? I això, doncs, crec que Sant Cugat ens ha d'omplir d'orgull perquè ens posen al mapa de la qualitat esportiva, ens ajuda que aquesta ciutat que vol ser de qualitat també ho sigui amb el terreny esportiu, és un referent per tots els nois i noies que estan practicant esport a la nostra ciutat, i després un centre d'alt rendiment, com algú ha dit, doncs, també és creació de riquesa, perquè l'esport doncs, crea riquesa, crea feina, i tot això, doncs, tenir-ho aquí a Sant Cugat doncs, és significatiu per a la ciutat. Però a més, el que avui hem fet, que és fer la primera pedra d'aquest mòdul esportiu, que vol dir fer piscines, pistes, etc., doncs és un inici de tot un projecte que vol que aquest centre d'alt rendiment vagi molt més enllà. No? I, per exemple, doncs, a continuació del que avui hem començat, vindrà algun dia, espero que ben aviat, tot el que és la ubicació d'empreses, que són empreses esportives, que innovaran conjuntament amb els esportistes del centre d'alt rendiment i, per tant, doncs, tot això suposarà donar més ales al nostre sector econòmic que ho necessitem, no? I especialment en aquests moments de crisi. L'obra d'avui és evident, amb aquesta primera pedra, que és una de les obres més importants, jo diria que és la més important i la més gran. Que hi hagi la possibilitat doncs, que cada espai esportiu pugui ser gravat, que vagi vinculat amb programes on d'alguna manera puguem fer un tractament de dades visionals d'entrenaments, rectificar, tenir noves fórmules de programes doncs, de tecnificació que ens ajudin a realimentar.